Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a la Furgo i avui sóc en un espai emblemàtic de Tarragona. Som ara mateix a l'escenari del Teatre Metropol, per això veiem aquí darrere tot el pati de butaques i m'acompanya el Joan Negrier, que és el director artístic de la Sala Trono. Paradigmàticament, segurament és l'última vegada que podrem veure's aquí. Bueno, no l'última, però sí que aquesta serà l'última temporada de la Sala Trono al Teatre Metropol. Sí, així és l'última temporada que farem aquí. En principi tanquen l'espai el 31 de març per començar unes obres de reforma d'uns llocs concrets com és la fusteria i la temporada de la Trono acaba al maig. Estem intentant amb l'Ajuntament doncs, que pugui ser doncs, compatible l'activitat amb les obres que hi faran, però sí, evidentment tanquen per reformar i rehabilitar l'espai, que és un espai meravellós que necessita una reforma integral i que tota la ciutat crec que està esperant i desitjant per tenir un equipament com aquest cultural que Tarragona es mereix. I bé, doncs, amb una certa tristesa per un punt, però a la vegada amb esperança, perquè creiem que els canvis sempre són per bé, de que tinguem un futur esperançador. Una Sala Trono amb una trajectòria de 20 anys. Quin futur us espera? Perquè realment és una incògnita, si bé podreu arrencar una temporada la pròxima tardor, on ho fareu, si serà a Tarragona, si serà fora de Tarragona? Mira, una cosa que hem après en aquests 20 anys és que no podem saber què passarà en un futur. Ni a la Trono ni a la vida. Per tant, nosaltres vivim el dia a dia, ara mateix som aquí, sabem que som aquí fins al 31 de març, segur, i esperem que vegi el 26 de maig, però que el que ens importa és que la feina que fem ara la fem ben feta i que el que vingui, doncs, si és bo, millor per tots, i si és dolent, doncs ja mirarem de fer que es transformi en bo, no? El futur de la Trono sempre ha sigut incert, no hem tingut mai un local propi i hem estat 20 anys a Tarragona, per tant, en un lloc a l'altre. Crec que és una cosa que ara mateix no ens fa por, però no sabem què passarà ni on anirem, però no tenim por. Un futur encara incògnita de la Trono, el que tenim clar és que continuarà de ben segur, encara que sigui transformant-se, perquè l'aposta de la Trono és realment important a la ciutat. Que hi aporteu vosaltres al panorama cultural aquí? Clar, que ho digui jo és molt lleig. Això ho has de dir tu, vull dir, clar, la gent que veniu i que coneixeu el que fem i que disfruteu de la programació i de les produccions de la Trono. Però, si t'he de dir doncs, honestament el que crec que aporta, doncs és una programació estable de teatre, no? Que a Tarragona hi ha hagut molts anys que no l'ha tingut, i ininterrompuda, de setembre fins al mes de maig. Una indústria cultural, doncs oferim produccions, en portem 24 amb la que farem ara al Nacional el mes de maig, que es diu Amnèsia Meravellosa, donant feina a molts artistes d'aquí del territori, i doncs això, no? Que jo creant un sentit crític i educant a un públic en una disciplina que Tarragona no tenia. Aquest futur incert, clar, també afectarà, entenc, el FIT, que també coordineu des de la Sala Trono. Com podria transformar-se tenint en compte que el Teatre de Metropol no deixa de ser el punt neuràlgic del festival? Doncs com sempre hem fet a la Trono i al festival, reinventant-nos, redissenyant el festival. Evidentment, si el Metropol està en obres aquest estiu, no podrem fer el FIT aquí ni que sigui al centre, o ja veurem què passa. Potser sí que tenim un raconet aquí a l'entrada per poder trobar-nos tots, no? Qui ho sap, encara no ho sabem. Ara per ara el que sabem és que haurem de redissenyar, no? I reconfigurar el festival i potser buscar un altre centre neuràlgic. Que el festival es farà? Sí. En diferents espais de la ciutat? Sí. Que hi haurà aquí un lloc on la gent pugui trobar-se i prendre unes copes i comentar el que ha vist? No ho sabem. En quan ho sapiguem, ho decidirem. Ens estem centrant molt al futur, però també val la pena que parlem en el present, que és aquesta temporada de primavera, l'última de la Trono, el Teatre Metropol. Què ens presenta? Perquè és una aposta, per una banda, pel teatre local, també tindrem uns especials pel Dia de la Dona, un cicle de màgia, molt variat. Bueno, sí, bueno, com sempre fem a la Trono, intentem que hi hagi un fil conductor, que en aquest cas podríem dir que seria com la introspecció i l'autocrítica, penso, que és una cosa que a vegades no, molts no fem i hauríem de fer, reconèixer els errors, també les virtuts, i bueno, presentarem 16 funcions de teatre, 16 espectacles, en dues estrenes absolutes i quatre companyies locals, que es fa molta il·lusió realment que les companyies d'aquí, que han hagut d'anar fora a presentar les seves propostes perquè aquí no tenen espai, la Trono sigui un lloc on puguin doncs, no, presentar a la ciutat la seva creativitat i les seves produccions.
També participem en el festival Teatre Màgic, com sempre, i recuperem una mica espectacles també i companyies que són amigues de la Trono, com el Toni Gomila, Macurà, que va estar a la Trono de Misser Sitges, a la Trono Armanyà i ara estarà a la Trono Metropol. També torna el Xavi Castillo amb una funció nova que es diu Spoiler, un homenatge al món del cinema, i la companyia Projecte Ingenu, que a la vegada és tarragonina i que porta aquí el seu últim espectacle, que és la màquina Hamlet, que estrenarà justament un mes abans a Barcelona i després, primera funció, la farà aquí a la Trono. Crec que és una mena com de comiat, homenatge, una certa festa de comiat amb un punt emotiu, però a la vegada carregat de sentit de l'humor i sentit crític. Tota aquesta programació que també vindrà carregada no només de les funcions en si, sinó de propostes pre i post. Sí, perquè no, la Trono no és només un espai d'exhibició, no és un teatre, no, de funcionaris, on la gent ve aquí, veu la funció i se'n va cap a casa, sinó que volem que sigui un lloc, no, d'opinió i de reunió, on la gent vingui aquí i pugui reflexionar sobre el que ha vist o sobre el que veurà d'aquí una estona i, per tant, involucrar altres entitats i espais de la ciutat, doncs, per crear post o prefuncions, crec que serveix perquè això, doncs, generi un caldo de cultiu que faci, no, que la gent tingui ganes d'anar al teatre, de sortir de casa perquè generen altre tipus de sinergies i d'activitats culturals que creiem que donen sentit al que fem. I un apunt final sobre també una de les propostes, no, que a Tarragona no està molt extensa, que és el tema del microobert. Sí. Bueno, això és una, com diem, no, estem sempre darrere del que passa a nivell teatral, no? A Tarragona hi ha una companyia, aquesta del Microobert, que està fent com una mena d'activitats a l'antic ajuntament, que s'han generat molt de públic i una activitat cultural nova a la ciutat. Doncs aquí hi ha un espai perquè puguin treballar en condicions i puguin fer-se grans si volen, no? Els vam proposar si volien venir aquí a fer la seva presentació en públic i van dir-nos que sí, que estaven molt contents i feliços i per tant faran la seva primera producció gran aquí el dia 23 de març. Doncs moltíssimes gràcies al Joan Negria, que és el director artístic de la Sala Trono. Hem parlat del futur, que és una mica incert, encara que tenim clar que la Trono continuarà i ha de continuar, perquè Tarragona i el Camp de Tarragona necessita llocs i espais on fer teatre i fer cultura com la Trono, però també tenim aquest present amb tota aquesta programació de pràcticament 20 propostes teatrals, que de ben segur és superencisador i serà xulíssim. Moltíssimes gràcies, Joan, i nosaltres ens veiem a la propera Furgó. Adeu.